Moltíssimes gràcies. Això sí que és anunciar un premi. És un honor per mi rebre el Premi Sant Jordi aquesta nit. Moltíssimes gràcies i ser aquí a l'altra banda del Nacional, que és com a casa. I encara més és un honor per mi perquè aquesta nit el jurat ha guardonat una novel·la feminista. Feliçment feminista. Una novel·la que fa protagonistes 10 dones de la generació de les nostres mares i que celebra les seves experiències de vida com a extraordinàries i universals. Un punt que no caldria remarcar si no fos que són justament les experiències de vida de les dones el que els que sempre han tallat el bacallà s'han dedicat a desprestigiar, a escombrar i a deixar fora dels honors literaris, sistemàticament, a tot arreu, aquí també. Des que Carme Riera va guanyar aquest guardó fa 19 anys, sí, 19 anys, el Sant Jordi no havia anat a mans de cap més escriptora. El virus de la falocràcia, tot ho infecta, tot ho esbiaixa, tot ho torna disfuncional, embossat. I així és com aquest premi tan estimat ha viscut de cul a la realitat. A la realitat clara com la llum del dia que es veu a les llibreries, als clubs de lectura de les biblioteques, a les llistes dels més venuts, a les traduccions que porten la literatura catalana al món. Una realitat plena, pleníssima d'escriptores. Doncs fins aquí. S'ha acabat el bròquil. Ni en aquest ni en cap més premi. Que els costi un bon mal de ventre continuar fent veure que les escriptores no existim. Per això faig meves les paraules de la Premi Nobel Annie Ernaux al seu discurs la setmana passada. I no considero aquest guardó com una victòria individual, sinó col·lectiva. Aquest Premi Sant Jordi també ho és una victòria col·lectiva. Perquè jo no vinc del no-res. Jo sóc aquí, avui, perquè abans hi ha hagut Català, Rodoreda, Capmany, Roig, Marçal. I no estic sola. Si les que portem al darrere són els fonaments, les que caminen al costat són els miralls i l'esperó. Cadenes, El Hashmi, Rojals, Solà, Urriols, Cabré-Verdiell, Riera, Vallbona, Pujades, Kremser, Vallès, Ponsoda, Benditxo, Espasa, Piqué, Solsona, Baltasar, Barbal, Carnicero, Ibars, Ramis, Codony, Díaz, Olit, Gurt i les que em deixo. Aquest Premi Sant Jordi va per vosaltres, va per totes. Moltes gràcies.